Era Maria, la filla d'un gran serraller. El seu pare no volia que vegués Adrià, un jove aprenent. Ell li digué que sols acceptaria el noi si demostrés ser un serraller millor que l'avi jo. Coneixent Adrià la seva situació, tancat a casa forja un gran balcó, i els veïns sospiten al sentir soroll i ha amagat un bandoler perillós. Que no faria per tu, Maria, que no faria jo per el teu amor. Que no faria per tu, Maria, pel teu amor, que no faria jo. Adrià és denunciat i obligat per l'autoritat a obrir la porta davant de tothom. Davant de tothom. Ja aparegué com un tresor aquell magnífic balcó, i el pare, sorprès per la situació, va beneir dita relació. Que no faria per tu, Maria, que no faria jo pel teu amor. Que no faria per tu, Maria, pel teu amor, que no faria jo. Maria i Adrià es van casar i molt feliços van ser. Segons conta la llegenda del balcó del serraller, que no faria per tu, Maria, que no faria jo el teu amor. Que no faria per tu, Maria, pel teu amor, que no faria